Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríe-le a la vida. Al matí de diumenge s'ha aixecat amb una exposició de vehicles Seat 600. Al carrer de Josep Vilar s'han pogut veure els cotxes històrics que han iniciat un recorregut per la ciutat. Al finalitzar s'ha pogut gaudir de l'espectacle Carmen, a càrrec de l'actor Javier Ariza. 600 anys de la Fira de la Primavera amb quasi un centenar de Seat 600 compartint un matí assolellat. Al pati de l'escola Lola Anglada, els més petits han gaudit del daltabaix. Tallers, pintura, jocs i inflables. A més, la policia local ha presentat la nova unitat canina. Del tema treball, no? La detecció, en el nostre cas, d'estupefaents, i per als gossos és com he dit abans, és un joc, o sigui que ells s'ho passen bé i per nosaltres és una eina molt important. Altres vehicles, com els de Mossos d'Esquadra i Protecció Civil, han estat presents per a gaudi i diversió dels nens i nenes. El Club de Petanca ha inaugurat les noves instal·lacions coincidint amb el 40è torneig 1 de maig. Tinc que dir que aquest any ha sigut un èxit perquè han vingut 53 dobletes, que són 110 jugadors. L'equip de govern del consistori s'han apropat fins a l'estació de Martorell Central, on han descobert la placa i han acompanyat a la Loli Garrido, presidenta del club, en el recorregut de visita pel nou espai social. A la tarda, concert del duo Rivera Sàbat. A la sala Joan Cererols del Centre Cultural, la Maria Rivera i el Jordi Sàbat han interpretat peces del seu CD, sardanes i altres danses màgiques. La cluenda ha arribat a 2:15. La música electrònica de DJ Guix, acompanyada del violinista Caio Ferraz, a més de la pirotècnia que ha esclatat davant de la plaça de les Cultures i que ha congregat a centenars de persones, ha posat el punt i final a 12 dies de festa a la Fira de la Primavera de Martorell 2022.